En els darrers anys hem invertit de valent en la millora del nostre espai públic, més de 8 quilòmetres de carrils bici, la reurbanització del camí ral i la transformació que estem fent de l'avinguda Torres Vilaró, arranjant voreres, pacificant el trànsit, fent lluir el poble, i ho seguirem fent. Alliberarem per l'ús públic l'avinguda Mediterrània, un cop retirada la línia d'alta tensió, amb zones verdes, parcs infantils i places d'aparcament. Crearem un nou vial de connexió des de la variant al centre pel carrer Puigmoltó, de dos carrils i amb vorera. Pacificarem el carrer Ferran Muñoz, a l'entorn de l'escola i la llar d'infants. Perquè el poble que vull és còmode i amable per passejar, a peu o en bicicleta, accessible i en bon estat. Per Begues, junts? Per Begues, la Mercè.